Parlem que és una forma d'obrir les portes a la ciutadania, és una forma de transparència, és una forma de facilitar la participació del ciutadà en l'activitat municipal i alhora és un compromís per part del consistori de fer aquesta escolta activa i de deixar palès que aquesta escolta a la ciutadania no ha de generar cap incomoditat ni al govern ni a l'oposició. Parlem d'anar més enllà dels resultats electorals, que algú pot dir és que la ciutadania ja opina cada 4 anys dipositant els seus vots sobre la gestió municipal, però parlem d'anar més enllà, parlem de preguntar concretament sobre temàtiques, de poder utilitzar aquestes dades que ens donguin les respostes, de poder segregar-les, sectoritzar-les, ja siguin per grups demogràfics, en zones, els barris on se fan aquestes preguntes i a nivell d'edat i a nivell d'altres característiques. Tenir dades per millorar i que generin tendències per reaccionar. En aquest sentit, el que disposa la moció és que s'abasteixin com a mínim uns certs apartats que sembla que serien totalment lògics, com poden ser la política, l'economia, la neteja, l'habitatge, la seguretat. I també es proposa que en aquestes enquestes s'incloguin temes que probablement són més d'actualitat any rere any i que no tenen per què tenir una continuïtat, sinó que aprofitar aquesta enquesta per copsar l'actualitat de l'opinió de la ciutadania de Tarragona. En l'àmbit tècnic sí que creiem que és indispensable que aquesta enquesta l'ofereixi una empresa especialitzada, que sigui recurrent any rere any, que tingui un marge d'error màxim d'un 3%, això suposaria que abasteixi com a mínim una població d'entre 800 i 1.500 persones i que això ho faci una empresa especialitzada. Òbviament, tots els resultats d'aquesta enquesta s'haurien de publicar, s'haurien d'explicar i s'haurien d'exposar de forma transparent i útil per a tota la ciutadania. És per això, i passo a fer lectura estricta dels acords que demanem, primer, realitzar una enquesta d'opinió ciutadana de forma anual i presentar els resultats a la ciutadania assegurant-ne una difusió àmplia i transparent dels mateixos a través dels diferents canals dels quals disposa l'Ajuntament de Tarragona, web i xarxes socials. Segon, contractar una empresa especialitzada en estudis de mercat o enquestes d'opinió per a la realització de l'enquesta, garantint així la seva imparcialitat, fiabilitat i professionalitat. Tercer, definir en la Comissió de Presidència els àmbits i serveis municipals a ser avaluats en l'enquesta, incloent-hi, però no limitant-se a serveis com recollida de residus, transport públic, serveis socials, manteniment d'espais públics, la gestió de l'equip de govern, la seguretat, entre altres, i que s'incloguin les preguntes aportades també pels partits de l'oposició. I quart, traslladar aquests acords a totes les federacions i associacions de veïns de Tarragona. Moltes gràcies.